Ei, hola! Què tal? Com esteu? Avui començarem un tema nou, on aprendrem els conceptes bàsics d'un tipus especial de matemàtiques, d'un apartat de les matemàtiques que en diem geometria. La geometria és l'estudi de coses com línies, formes, angles, distàncies i coses així. Comencem! En aquest vídeo ens centrarem en les tres parts més bàsiques de la geometria: els punts, les línies i els plans. Començarem parlant del punt, perquè és el més bàsic. És l'element visual més petit que podem representar, però a la vegada el punt és la part més important de la geometria. Compte que no estem parlant dels punts que fem servir a llengua, Punt, punt seguit, punt final... No. Podem descriure el punt com el senyal més petit que deixa la punta d'un llapis o d'un bolígraf en un paper, sense lliscar. Els punts ens ajuden a descriure ubicacions en l'espai, com el final d'una recta, ciutats o pobles en un mapa, el centre d'un cercle, el lloc on es tallen dues rectes, el vèrtex d'una figura, etc. Fem-ho. Posem dos punts, el punt A i el punt B. Els punts els anomenem amb les lletres de l'abecedari. No hi posem punt Marc o punt Judit. No, les lletres. Si comences en el punt A i vas al punt B, prenent la distància més curta, hauràs anat en línia recta. La línia és el segon element més important de la geometria després del punt. Però, compte, hem de saber que en realitat una línia és una successió de punts posats molt a la vora un de l'altre. Si tinguéssim un microscopi prou potent i miréssim una línia, veuríem que en realitat són un seguit de punts, un a la vora de l'altre, tocant-se. De línies n'hi ha de diferents tipus. El nom d'una línia ve donat pels punts que la limiten, és a dir, els punts que hi ha als extrems, a les puntes. Per exemple, anomenarem aquesta línia AB, línia AB, perquè els seus punts finals, on comença i on s'acaba, són el punt A i el punt B. Però, tècnicament parlant, això no seria una línia. Realment és un segment de línia. És a dir, un trosset, més o menys llarg, d'una línia. Quina diferència hi ha? Us preguntareu. Aquesta és una bona pregunta. La diferència està en què un segment té un principi i un final, té un començament i un final. Comença en un punt de l'espai i acaba en un altre. Una línia, en canvi, no s'acaba mai. Continua en qualsevol direcció, per sempre. Cap aquí, cap allà. Però clar, nosaltres no podem dibuixar una línia que continuï per sempre. A veure, on venen llibretes amb fulls tan grans que puguem dibuixar una línia per sempre? Doncs això és el que fem en el seu lloc. Segments. Dibuixem segments. És a dir, trossos de línia. Parts d'una línia. Així doncs, per fer-ho, per indicar que és una línia i no un segment de línia, només has de passar la ratlleta una mica dels punts finals i hi poses una fletxa als dos extrems. I això fa que ens imaginem que continuen endavant. D'acord? Per tant, el que ens interessa és A, B de segment de línia. I això és C, D de línia. D'acord? Ara parlarem sobre el pla. En diem pla d'una superfície plana. Vet-ho aquí. El full d'una llibreta, el vidre d'una finestra, la pantalla que esteu mirant, una taula... Tot això són plans. I això ho diem no només perquè són llisos, sinó perquè són
bidimensionals. Un pla, és a dir, una superfície plana, és el que anomenem un objecte bidimensional. Potser alguna vegada heu anat al cinema a veure una pel·lícula en 3D. Què vol dir en 3D? Doncs això, amb 3 dimensions, que es pot veure amunt i avall, dreta i esquerra i en el fons. I us fan posar unes ulleres de 2 colors, que sí? Però no, és mentida, és una il·lusió òptica, en la que us sembla que veieu una cosa, però realment no, perquè esteu mirant una pantalla que té 2 dimensions. Un altre exemple. Mireu, aquí hi veieu la classe, oi? Que sí que hi veieu la classe? Molt bé, doncs. Necessito un voluntari. A veure, tu mateix. Vinga, vés a la pissarra i escriu-hi alguna cosa. Vés a la pissarra. No es pot, oi? Per què? Perquè esteu mirant un pla. Per tant, només podem anar cap dalt o cap baix. Però anar cap al fons no pots. Per què? Perquè esteu mirant un objecte pla, que només té 2 dimensions. El que sí que té 3 dimensions és la paperera que teniu a la classe, per exemple, o el company o la companya que teniu a la vora, o a la senyoreta, que la podeu veure pel davant, pel darrere o pels costats. Això són 3 dimensions. Per tant, repassem. El punt. El punt no té cap dimensió. No. El segment o una línia, sí, és un objecte unidimensional. Pots anar cap a una direcció, només en una direcció. Un pla ja té 2 dimensions, amunt, avall, dreta i esquerra, i 3 dimensions els que tenen profunditat, en els que podem anar endavant i endarrere. Tota l'estona hem estat parlant de 2 punts, perquè és el que necessitem per dibuixar un segment de línia. Per fer un pla, però, no en tenim prou amb 2. El mínim que necessitem per construir un pla són 3 punts, 3 segments que els uneixen i patam! Ja tenim un pla. El triangle serà diferent depenent de la situació en què es trobin els punts que unim. Mireu, com si unim els punts D, E, F, el pla, el triangle, té una forma diferent de quan hem unit els punts A, B i C. Però d'això, dels diferents tipus de triangles que hi ha, en parlarem en un altre YouTumestre. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquest YouTumestre ja s'ha fos. Adeu!